ara hi ha un amic meu que tinc, que és estudiador, el padre Marco. Entre les propostes de llibres de Sant Jordi, un bon grapat van dirigits a una temàtica que està força de moda, els vampirs. Montserrat Bustos va fugir una mica d'aquesta tendència, però seguint amb els personatges fantàstics, es va decantar pels dimonis. Elaura és una narració que parteix de la divisió de la Terra, del cel i l'infern per explicar la història d'un jove diable que es topa amb l'amor. El primer llibre de Montserrat Bustos ha tingut molt bona acceptació entre el públic de Cardedeu, assegura l'autora. El dia de la seva primera presentació va vendre més de 100 exemplars i a les llibreries de Cardedeu encara es troba entre els prestatges. Tal com va explicar durant la darrera Festa del Foc, Elaura és la primera part d'una trilogia. Molts lectors han fet saber a Bustos que ja esperen amb impaciència la segona part. Bustos està realment contenta de que una editorial hagi confiat en la seva primera obra i creu a dits perquè segueixin confiant per aquesta segona part que promet ser més llarga i més pujada de to.